cap notificació de com que això passava a ser de costes, clar que no anem a demanar cap tipus de concessió. I una concessió vol dir que no és teu, que és de l'Estat. Correcte. Que és el que tenen a Nules, per exemple, que tenen una concessió. I la concessió, igual que te la donen, te la poden llevar. I una concessió, si el abuelo va fer la casa, se va gastar tots els diners, va passar a mon pare i passa a mi, jo tindré la concessió, però jo ja no podré deixar-li als meus fills, ja no serà mai meua. Per tant, la concessió, ja l'hem dit, la concessió no és en cap moment la solució. Carles, davant la resposta de la ministra, què creus que pugui passar? Jo crec que això acabarà als tribunals. Acabarà als tribunals perquè hem vist que el govern no té cap tipus de sensibilitat. Esperem, no sé, aquesta mínima confiança en que atenguen a raonaments i que veig que les al·legacions dels veïns, que també són al·legacions, vull treure, per exemple, això, llicències que ha atorgat el propi Ministeri en posterioritat, que atenguen a les al·legacions, que paralitzen el projecte. I en cas que no ho facin, jo crec que els veïns, encara que sigui per a ningú és agradable, no tindre que acabar als tribunals, però jo crec que tenen totes les de guanyar. Està tot documentat, la seva raó, i això és que no està ni publicat el designament del 93, portem dies buscant-los com a bojos la publicació del BOE i ni està en el BOE. O sigui, té més documentació que els veïns que el govern en aquest cas. I quin timing hi ha ara? S'han presentat les al·legacions, s'ha acabat el període d'al·legacions i ara quant de temps ha de passar fins que ens contestaran les al·legacions? Bé, ara, com també la notificació són des que tu reps la carta certificada. La gent que l'ha rebuda fa poc, encara hi haurà uns dies. El període el tenia, no sé si està notificat, són 8 dies i més 4 de pròrroga, però no tinc clar el termini que tenen per a contestar perquè no està en el que és l'expedient. Però bueno, això la llei de costes estarà. Tindrà un període per a contestar i a partir d'ahí veurem que... Un mes, crec que té un mes per a poder respondre. Me va aparèixer llegir en algun lloc. Però bueno, Costas ja va donar tota la seva intenció de derribar les cases i de dir, ojo, això pa Costas, no? I de repente jo ja m'ha vist fins i tot hasta les màquines allí tirant-ho absolutament tot perquè expropiese, no? Pues en recordeu del cas este del president de Venezuela visitant una de les places d'allà, que s'expropie. Això és algo paregut. Però és que no té cap raonament, dius, és que són obres il·legals, o és que s'ha fet en zona inundable, o és que s'ha fet al costat d'un riu, o és que s'ha fet sense llicències. Ho entendries, és propi ser algo que s'ha fet mal, però algo que s'ha fet bé religiosament, que els veïns han pagat la contribució a les bessures, que és urbà des que se va crear, que tenen que expropiar. Això és un atemptat contra la propietat, això atempta contra els drets bàsics, contra la Constitució, contra tots els reglaments europeus. Això no té cap tipus de sentit i no té cap condicional ambiental, perquè si coneixeu la zona, impacte no en té cap, tot el contrari, no? És un encant de platja. Sí. No té cap Carles, i una pregunta que va un poquet més allà. Pot tindre alguna relació este despertar així sorpresiu del Ministeri de Transició Ecològica en la compra de Marinador per part d'un fons d'inversió americà? Pues malauradament pot tindre, perquè una anècdota que us puc contar és quan estava a l'Ajuntament hi havia una zona, la línia de costes és una línia completament arbitrària, no? Te veus pujant, se menja el poblat i torna a continuar, però hi havia una casa que se quedava fora d'aquest deslindament. Una casa damunt d'una dirigent del Partit Popular de Cabanes, com era el Partit Popular, que hi havia famílies, no? I justament quan se va iniciar el PAI de darrere, aquesta casa, que era l'única que se salvava en aquell moment, va ser la que sobre ella van voler ficar el pàrquing perquè també desaparegués del mapa. Són massa casualitats, no? I sempre quan hi ha moviments urbanístics pareix una barbaritat. Pareix que molesta, no? Darrere sabeu que hi ha uns apartaments i això segurament molesta no estar en la primera línia de platja. Però, bueno... Tu, quin serà el teu paper? Com a senador, quin serà el teu paper a partir d'ara? Me refereix, vas a seguir donant ahí la murga, pim, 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 fins que s'aclarisca? Sí, quan agarra un tema són molt cabuts i un tema que crec just com este, no? I damunt això... I que te toca. Me toca molt perquè soc notable, no? I sentimentalment té molt d'impacte. És un tema que fins que no el aconseguim paralitzar, òbviament no anem a parar, no? Ara estan les al·legacions, a veure què contesten. Nosaltres hem presentat ja més de 30 preguntes escrites, que també haurà de contestar, no la ministra, contestarà algú del seu gabinet, però compten el que contesten, perquè això queda per escrit, i si contesten alguna cosa que està fora del correcte, tindrà repercussió. Nosaltres a continuar al costat dels veïns. Des del principi estem
els veïns són apartidistes, estan treballant en tots els partits, el primer moment ens van posar a la seva disposició i estem, cosa que se'ls ocorrís que podem demanar, demanem informes, fem preguntes escrites, vull aconseguir que comparegui la ministra. Òbviament anem a continuar fins al final perquè pensem que no té cap tipus de justificació el que està passant. Pues Carles Mulet, senador de la coalició Compromís, moltíssimes gràcies per haver estat, haver sigut tan pacient també amb nosaltres, donar-li les gràcies a Jordi perquè gràcies també hem pogut tindre en directe la teua pregunta, la resposta de la ministra. Estem entusiasmats en aquest tema en el sentit de que volem seguir-lo, volem seguir informant, perquè el que volem és que algo tan pintoresc com és el poble de Torrelasal, y cuando veas las barbas de tu vecino remojar, cortar con las tuyas a remojar, és a dir, això també és un avís per a Nules, Moncofa, Almenara, La Llosa. Ojo que viene el lobo. Carles, gràcies. Gràcies a vosaltres i espero que no tinguem que parlar més del tema perquè s'ha solucionat. Vinga, Aixina. Moltíssimes gràcies. Falten